Mira, oi que fa unes quantes nits que somies amb aquest vell? Vaja, així veig que és veritat el que m'ha explicat l'avi. Oh, estic molt content d'haver arribat a temps. Has de venir amb mi, sisplau! Sisplau, surt a passeig amb ell i així satisfarem el seu últim desig, que aviat es morirà. Aquí hi ha una cosa important. He promès a la Gioko que ens escaparem junts. Què? Li agraeixo molt, però no calia que es molestés, de debò. Oi, em fan falta fotos per firmar els autògrafs. Que me'n podria anar a buscar més, sisplau? És un exercici d'entrenament per posar a prova la meva valentia. A més, no m'he pogut resistir a pujar aquí, a veure aquesta posta de sol. Ets una persona tan simpàtica, sembla que no tinguis ni un sol defecte. Com vols que no senti l'impuls de casar-me amb tu? Tu també estàs diferent. De fet, estàs guapíssima. Bé, sí, al club aviat fem l'exposició i anem bojos preparant-la. No, és que tot just m'hi acabo de posar, dona. Però em sembla que vol ploure, potser pel més que ho deixi córrer per avui. No estan malament, oi? La càmera i els objectius són molt millors que els que tenia abans. I la pel·lícula és la més sensible que hi ha. Escolta, noi, si no em dones aquesta espasa, te l'hauré de prendre per força. És un capoll verinós, tot el que toca al fons, i això vol dir que hores d'ara. D'aquell parell no en deuen quedar ni els ossos. La pols verinosa que t'he tirat abans se t'ha ficat el cos a través de la ferida. Aviat començarà a fer l'efecte i moriràs. No anem bé. Si continuem així, no acabarem mai. No, no. Jan, vés a protegir la llançadora. Entesos. Ara vindré jo, també. Kazuto, som 3-1! No et servirà de res tornar a atacar. S'ha acabat la partida. Ho sento molt. És que volia saber com era l'ofici del meu avi, que va ser mestre cisteller. He buscat per tot el Japó alguna obra seva i vaig saber que a Verdures Hachi hi havia un cistell. Doncs sí, no puc continuar amb la vida que he portat fins ara. Ah, sí? Escolta, i tu com és que en saps tant de cistells? No hi ha cap raó especial. El que passa és que no l'he pogut acabar a temps per avui. És terrible! M'han robat el Bikong! Que ets el meu germà! El meu germà no pot fer aquestes coses tan dolentes! Bikong! Bikong! No! Oh, Bikong, tu no eres dolent, eres el meu germà. Però has fet coses terribles. Has fet molt mal a la gent. Per què havies de ser tan ximple d'obeir el nostre enemic? És un fragment de l'esfera dels quatre esperits que et concedirà desitjos. Et prometo que seré un gran cavaller. Sí! I tant. T'he fet patir durant massa temps, Satsuki. A partir d'ara viurem feliços per sempre més. Però què dius, germaneta? Això és una pedrota vulgar. Això no serveix per res! Fa 8 anys, tu em vas matar d'aquesta mateixa manera. L'aigua que neix de les meves ales trastorna la raó de les persones i em fa ressorgir el més pervers. No has canviat gens, Chichiri. Continua sent una bona persona. És per això que ella es va enamorar de tu. Escolti, últimament ha fet alguna cosa d'especial per canviar el seu menjar? I ha afegit algun ingredient que no hagués provat mai fins ara? El principal component d'aquesta aigua és un nou tipus de bioenzim. Sembla que això és la causa de la popularitat sobtada d'en Kirsch, però no he pogut esbrinar res més. Ja ho sé que no serveixo per les arts marcials, per això m'estimo més prendre-m'ho amb tranquil·litat. Mentre un de nosaltres sigui mestre, ja n'hi haurà prou. Oh, oh, oh. Ai, no em llepis, va! Ets una mica massa cregut, noi? No cal que et facis il·lusions. Oh, no! La meva condició és que si perds hauràs de cuidar la meva vaca. Entesos? No et cansaves de repetir dia rere dia que ja n'estaves fart d'aquest món. Per això et vaig acollir, per fer-te follet. Vaja, no és sinó una simple espasa rovellada. I com pot ser que s'hagi transformat quan aquell nano l'ha començat a brandar? Mare meva, estic fart de tants entrenaments i penitències. No hi ha cap altra manera més fàcil que aquesta per fer-me follet. Vols callar, nena? Jo sóc increïblement fort. Per això tinc dret a aprofitar-me dels éssers inferiors. Com no ho entens, això? Amics, em podeu dir on és la base del batalló d'infanteria número 28? I he d'anar de seguida. Vinc directament de l'aeroport de Karakechil i porto un missatge especial. I actualment la situació és absolutament desesperada pels forts i constants atacs dels americans. No, no, no hi vagis! L'aeroport ha caigut en mans de l'enemic! Si vas, moriràs!
Kubabara, no et sembla que hauríem de deixar estar l'Urameshi una temporadeta? Potser és allò que et passa de vegades. Sí? El què? És que en Kubabara té un poder psíquic com el de 10.000 persones. Deixi-ho en un dia! Durant un dia! Kubabara! Doncs et guanyo! Jo em vaig treure 52. I tu què, Okubo? No n'estiguis tan segura. Ara ho podràs comprovar tu mateixa, si són veritat. El que has de fer és matar l'Ikuya i llavors dedicar-te a atacar la gent d'aquí per robar-los diners i menjar. Per què has de continuar sent bona en un món tan cruel? Això és mentida! És mentida! Ara ets igual aquí que en el teu món! Festa! Oi tant que vaig ser jo. Però, esclar, eren tan lletjos que no em vaig poder aprofitar cap. Però, oi que és maca, aquesta? Que recordaria alguna cosa si em dedicava a matar la gent. Però no ha sigut així. Simplement m'ho he passat bé i prou. Ara aquí penso, què us sembla el nom Muso? Sí, em podeu dir Muso. Oi que no sona gens malament? M'agrada força. És el nom del Bonza que em va donar aquesta cara. És un diamant! Ah, i rubins! Safirs! Ah, i també hi ha maragdes! Oh, és carn! Caiguda directament del cel! Oh, és un regal de Déu! Esclar! Tiren la carn perquè s'hi enganxin les pedres precioses i després l'àguila els hi fa arribar. Em penso que tinc una possibilitat de sortir d'aquí. Cap gos no pot guanyar el cavall de guerra. Mira que n'he arribat a veure de llebres, però no n'he vist mai cap de tan bona com tu. Escolta'm bé, cavall de guerra. Quan tinguis 13 marques com aquesta, l'orella t'alliberaran. A nosaltres, els homes, ens van donar la llibertat i a tu també te la donaran. Ja ho veuràs. Te l'has ben guanyada. Què et passa? Que estàs bé? Només et queda una cursa. Bona sort, cavall de guerra. No, jo tampoc. És una pena que uns monstres com nosaltres haguem de fer hores com a déus de la mort per poder-nos guanyar la vida. Però a nosaltres ja ens va bé. Ja que aquesta nena vol venir amb nosaltres, ens l'emportarem. Així eliminarem una altra persona d'aquest món i ens pagaran més diners. Ai, mare, tot això no m'agrada gens. Aquella nena té molta força i fa molta por. Aquest no era el meu pare. Mireu això. Ja feia temps que cada dia el trobava més estrany, el meu pare. I resulta que l'havia posseït un dimoni. Em sap molt de greu pels exterminadors. La jove exterminadora. Encara ets viva? Et diu Sango, oi? Em sap molt de greu el que els hi ha passat al teu pare, al teu germà i als teus companys. Estàs molt tens, maco, ai, senyor? És de primera, van una fortuna. Sí, el parc de la tortura. Si els hi enviem, segur que xerren tot el que volem saber. Així l'aigua s'escalfarà, fondrà el gel dels casquets polars i tot el món es convertirà en un balneari. Caram! Ho has sentit, mana? Aquest nen tan petit ha vingut tot sol des de Tòquio. M'han explicat la història d'una dona que va sobreviure a un terrible accident en un vaixell. Però no se'n va alegrar gaire quan va saber que n'hi ha d'altres com ella. No crec que faci gaire temps que és immortal. Jo m'he passat 500 anys tot sol fins que vaig trobar la mana. Ho has sentit? 500 anys! Conec molt bé la tristesa que se sent. La immortalitat és una maledicció! Sí, però a tots ja els han vençut en un duel. El seu cor és massa fràgil. Pensaré la manera de convertir-te en la núvia de la Rosa. Ja ho rumiaré bé. Tot i això, per dominar les espases d'aquests esperits ens caldrà una mà que sigui capaç d'arribar als seus cors. Però només és la primera. Encara hi ha més membres al Consell d'Estudiants. No t'he advertit que anessis amb compte en agafar-la, mamilla? La més vella de les roses també té les espines més perilloses. Vull viure tranquil i feliç amb la meva família de 5. El vincle que ens uneix no el pot trencar ningú. Cap de vosaltres ha estat a l'altura de les circumstàncies. A partir d'ara, el teu germà sóc jo. No et vull sentir ploriquejar. Que el nostre vincle sí que era autèntic i que aquella nit jo mateix l'havia trencat. A dins d'un llibre. Ell va aparèixer de dins de la història d'un llibre. Quan estan sols no gosen fer res, però quan formen un grup es troben forts i ensenyen els ullals als qui són més dèbils. I doncs?
T'has presentat com a candidata per ser subdelegada en les eleccions de demà, oi? Podrem apartar del nostre camí els obstacles. Deixeu-me sentir les vostres veus que heu guardat en el fons del cor. És un escriptor francès molt famós, el mestre Alexandre Dumas. Ai, caram, com és que sabeu el títol de la novel·la si el mestre encara no l'ha acabat? No ho entenc. Però què dius, ara, si no l'ha acabat d'escriure? Com pot ser que ja estigui traduïda i editada al Japó? El mestre Dumas és un escriptor molt bo. Per escriure, vol viure el mateix que els personatges dels seus llibres. Un lleopard amb una llança! M'ha agafat pel coll i m'ha dit que si no vols que uns amics teus siguin assassinats, no has d'interferir en res! El necessitem viu! Serà més fàcil de traginar si està inconscient. Aixeca'l. Mentre som aquí fent temps, en Bailuan seguirà la serralada i travessarà la frontera.